Aquesta setmana farem un programa ben fora viler i ben nadalós. Per començar, colcarem fins a la Ranxa Grande de Son Serra de Marina per comprar una bona porcella i cuinar-la molt bé aquests dies de Nadal. A aquesta li falten 25 dies, a aquesta. I com conec que li falten 25 dies? Perquè ho diuen les seves mames, en la seva manera de ser. I a Santa Maria del Camí visitarem un fabulós viver i els venden tots sobre l'espòs de Nadal. Visitarem Son Queulelles, que va donar origen a moltes de les finques rurals que envolten Marratxí. I m'encanta sentir el nou de Piquelà. Que guai. I record la meva infantesa, saló de Ca d'Herba. I per complementar la porcella que madurem de Son Serra, arrebassarem un caramull de patatons per la poble amb un vell amic del programa per al Ben Polissol. I en el rebost vos ensenyarem a fer aquesta receta de torró fluix que faim a Canastra. Toma. Toma, carinyo. Molt d'anys, de tot. Molt d'anys. Què vols per ell? El trot i el galop farem de tot i per tot.